aquí que una vegada un pare i una mare tenien un fillet tan petitet, que li deien Patufet. Ep! Un dia, la mare d'en Patufet, mentre feia bullir l'olla, va dir: «Ai, quina mandra em fa sortir a comprar! El dinar ja bull al foc i no trobo la sal enlloc. Ai!» Ep! En Patufet, que era molt treballador i sempre volia ajudar els seus pares, de seguida va contestar: «Mare, si no hi ha sal, jo la puc anar a buscar». Ep! On vols anar? On vols anar? No veus que ets massa petitó i la gent et pot trepitjar pel carrer com si fossis un cigró? Ja hi aniré cantant, i així si no em veuen, prou que em sentiran. No i no, els menuts creuen, i aniràs quan siguis gran. Au va, mare, va, jo vull anar a buscar la sal. No i no.